Els propers 25, 26 i 27 de setembre, els components de Brahms, David Rossell i Francesc Ribera Titot, faran una minigira de concerts per diferents camps de refugiats palestins al Líban. Les actuacions es faran als camps de Bouhur a Beirut, Bouhur el-Samali a Tir i a l'escola de Urwa, de l'Agència de Nacions Unides pels Refugiats Palestins, del camp de Shatila, també a Beirut. El camp de Shatila, conjuntament amb el de Sabra, és tristament conegut per les matances que van tenir lloc el 1982. Aquesta gira dels dos membres de Brahms no forma part de cap programa institucional subvencionat, sinó que són els mateixos artistes i es fan càrrec de les despeses de la iniciativa solidària, tot i que col·laboren el casal El Forn de Girona, l'espai La Figuera d'Artés i el casal Panxo de Berga. Al mateix temps, Titot i Rossell estan aquests dies presentant l'espectacle 300 anys i un dia al Parc de la Ciutadella dins del programa de festes de la Mercè de Barcelona. El grup Brahms també ha fet saber que està en ple treball de producció del que serà el seu 12è CD, que ha d'aparèixer a principis de l'any que ve.